des de l'altra banda dels barrots i murs que em separen, però també des de l'altra banda de la revenja i l'odi, després d'un judici polític i amb vulneracions de drets. L'establishment judicial i polític de l'estat espanyol ens ha condemnat. Ho fa perquè vol escarmentar i espantar totes les persones d'un moviment polític, pacífic i democràtic. Ho fa perquè no ens pot condenar totes i, malgrat la tristesa que m'envaeix i no voler haver d'escriure aquesta carta, avui és més necessària que mai. Perquè ara que l'autoritarisme, la repressió i la injustícia malden per envair-ho tot, cal reivindicar i demostrar amb més força que no se'n sortiran. Les nostres conviccions són fermes i determinades com sempre. Certament, el sentiment d'injustícia és immens. Tota la meva vida he lluitat per un país de drets i llibertats i saber-nos restringits d'aquesta manera em dol profundament. Són els nostres, els de les preses i presos polítics, i aquí incloem els CDRs, els exiliats i les exiliades. I els de centenars de represaliats i represaliades. També penso en l'afectació de la censura de la llibertat d'expressió en el periodisme, o dels cantautors, o de representants de l'art, o dels drets i llibertats de manifestació, reunió, dissidència de moltes treballadores i treballadors de classes desfavorides, o fins i tot de les dones, víctimes d'un sistema patriarcal que les menysté. Tot és la mateixa lluita! Ens cal compromís amb el camí que pot revertir-ne les causes, el d'una república catalana social, feminista i ecologista.